Bon dia a tots i a totes. La història que vaig a contar-vos és una història de tres estudiants, tres germans que estaven en edat d'anar a la universitat i eren fills d'uns llauradors adinerats. I els pares es van omplir les butxaques de diners als fills i se'n van anar a Alacant a estudiar. Però els fills es van veure les butxaques plenes i lluny de la família i van dir, estudiar, t'apanyaré jo. Total, que es van pegar la bona vida, se'n van anar totes les nits de marxa i en lloc de dormir de nit, dormien de dia. Així és que quan van vindre les primeres notes i els pares van veure el resultat de l'esforç dels seus fills, van dir, s'han acabat els diners, ja no us enviem ni una perreta. Així és que els fills se n'adonaren que no havien fet bé les coses i que no tenien més remei que tornassin a casa i demanar-los pèrdua als pares. I van emprendre el camí des d'Alacant fins al seu poble, que estava per ací propet. La qüestió és que, com no tenien diners ni tan sols per anar amb carro, estos jóvenes diran això que és d'un carro, així és que van anar caminant, van decidir anar caminant. I un dels germans, veient que estaven esfambrats tots i que no tenien res que menjar perquè anaven per ahí, menjaven el que trobaven. Menjaven cireretes de pastor, menjaven ceroles, agarraven nyespres, algun que altre codony, i es menjaven totes aquelles fruites, hortalisses i verdures que trobaven de camí. I en això un dels germans diu, per què no anem demanant per ahir per alguns dels masos que n'hi ha per ací? Una volta passada hi ha la Carrasqueta, direcció cap al coll. Per què no anem demanant a veure si ens donen alguna coseta per a fer-nos alguna paella? I efectivament van anar a un mas i van donar un pessiguet d'arròs. En un altre mas, una miqueta d'oli. En un altre, un trosset de conill. I així, entre fresols de la peladilla, aprofita que sóc del coll, entre bajoquetes i altres suculents menjarers que posem a les paelles, van fer la paella. Però clar, estaven tan esfambrats que quan van veure aquella paella no en tenien ni per a començar. I diu uno, jo me la menjaria sencera. El germà mitjà diu, jo no en deixaria ni un granet. I l'altre diu, a mi em sentaria mal i tot, perquè me la menjaria amb una tíria que em sentaria mal segur. Diu, i què podríem fer? I diu el germà xicotet, que sempre són els més sabuts. Per què serà? Diu, sabeu què he pensat? Que ara podríem gitar-se tots a dormir. I segons allò que ens somiem, qui s'alça i tinga el somni més bonic, així es menjarà la paella. Què vos sembla? Us sembla bé? Ara vos a dormir tots, va. Així és que es van gitar a dormir, van pegar una becaeta d'eixes llargues, d'un parell d'horetes, i en això el germà major es desperta. Ei, desperteu-vos, que jo ja he somiat. Diu, sabeu què he somiat? Què he somiat? Diu el germà mitjà i xicotet. Diu, jo he somiat que estava en el palau. Estava al palau i estava la taula, una taula d'ací allà, plena de menjar. N'hi havia fruites, n'hi havia raïm, n'hi havia bresquilles, n'hi havia albercocs, n'hi havia de tot. N'hi havia vi per tot arreu, n'hi havia carn, n'hi havia peix. I estava ple de criats. No faltava el menjar. I estava tan a gust d'allí. I tu? Li diu el germà mitjà. Diu, per cert, molt bé, molt bo, el xicotet. Sí, molt bo aquest somni, molt bo, Diu, tu què has fet? Què has fet? Li pregunten al mitjà. Diu, jo? Diu, jo he somiat que m'havia mort. I que estava al cel. I que, clar, ahir no fa falta menjar. No falta menjar. I no tenia fam. I estava tan a gustet, envoltat de sants, adorant allí el nostre Senyor. Estava en la glòria. Sí, que estaves bé, sí, molt bé. I tu? Li pregunten al xicotet. Tu què has somiat? Diu, jo què he somiat? Diu, jo he somiat que tu, mirant al germà major, que tu estaves al palau.
que estaves envoltat de menjar i amb tanta gent i estaves tan a gust que pensava que no tornaries. I jo he somiat també que tu, mirant el germà mitjanet, que tu estaves al cel, que t'havies mort. I com estaves tan bé envoltat de sants i del nostre Senyor, que deia, este no torna tampoc segur. Jo he dit, quina llàstima que es perga la paella esta. Així n'és que ha agarrat i me l'ha menjat. I no es va deixar ni un granet. Què us ha paregut?